Terra Ferida denuncia la futura construcció d'un nou hotel a Camp de Mar. És el Zafiro Palace Andratx, una construcció que preveu 600 places noves i que obrirà les portes l'any que ve. Les obres ja han començat, amb una superfície total de 40.000 metres quadrats, disposarà de diferents edificis i fins a 13 piscines. Un fet que suposarà, diu Terra Ferida, un gran consum d'aigua. L'associació lamenta que això es permetia en un municipi ja de per si saturat. Des de l'Ajuntament d'Andratx asseguren que s'ha fet un estricte control per comprovar que tot sigui legal. Diuen també que aquesta construcció, ubicada en zona hotelera, disposa d'un gran projecte de sostenibilitat energètica.